Hi ha dobles abastament per garantir les pensions futures? Un informe governamental adverteix que amb el ritme de despeses actuals, el Fons de Reserva de la Seguretat Social, la vidriola de les pensions, s'aixugarà el 2017. Tot i així, les pensions no perillen. Les pensions estan assegurades i se van a pagar ara i sempre. La mala gestió que ha portat, en aquest cas, el Partit Popular del Fons de Reserva, per exemple, ens ha deixat en una situació catastròfica. S'han dilapidat més de la meitat d'aquest Fons de Reserva. L'Estat ingressa una mitjana de 8.400 milions d'euros al mes via cotitzacions, el que pràcticament finança els 9.000 milions del cost mensual de les pensions. El problema és que actualment s'ha de recórrer a la famosa vidriola per abonar les estres de juny i desembre. Com es pot resoldre aquest desquadrament? La majoria de grups parlamentaris aposten per finançar totes les pensions que no són contributives via impots. Però el fet de que no tinguem ingressos segurs via les cotitzacions a la Seguretat Social necessàriament ens obligarà a finançar les pensions a través dels impostos. Sí, cal, s'ha de tirar de pressupostos generals de l'Estat. Aquesta societat, un dels pilars bàsics de la vida de la gent, és la seva jubilació, que sigui el més digna possible. Llavors, nosaltres estem oberts a qualsevol tipus de finançament, encara que sigui extern. Como los nuestros, se está hablando de crear impuestos para financiar pensiones. A nosotros no nos gusta esa opción. Per ells, l'origen del problema és la precarietat laboral. Tu hauràs de millorar l'ocupació i, per tant, les bases de cotització hauran de ser millors. En aquest moment estem parlant de treballadors pobres, no? Els diputats s'estorbaran uns 5 mesos en redactar les noves recomanacions del futur sistema de pensions.